Primer una mica per situar-nos, venim des de la Fundació Pau Costa. Pau Costa era un bomber que desgraciadament el 2011 va perdre la vida, un bomber graf a Horta de Sant Joan. A partir d'aquí una mica l'estratègia dels incendis a Catalunya, a partir d'aquest incendi, d'aquesta tragèdia, l'estratègia de prevenció d'incendis a Catalunya o d'extinció d'incendis va canviar. I va sortir, una de les coses va sortir a la Fundació Pau Costa. Dintre de Pau Costa, un projecte que va arrencar a Girona amb fons privats el 2017 era Ramats de Foc. A partir d'aquí, avui venim a explicar una mica la història del que va ser, el que és i el que no tenim massa clar és el que serà. Ramats de Foc parteix de la base de posar en comunicació... No, primer em deixo encara, per respecte als bombers, que he anat un pèl massa ràpid. Partim de la base que a la conca mediterrània, que és on vivim, incendis n'hi haurà tota la vida. I cada cop n'hi haurà més. De fet, si no s'han gestionat els boscos i no s'estan gestionant, el que ara vulgarment se'n diu bruts o no bruts, que abans també se'n deia però amb connotacions diferents, comporten més combustible i al final els incendis és molt fàcil. Hi ha una piràmide. Si tu hi tens més combustible i tens unes condicions al final és humitat, vent i combustible, el que fa és que hi hagi hagut una seqüència en els incendis, sobretot a Catalunya, perquè tenim una diversitat d'hàbitats i d'ecosistemes que el que han propiciat és que sigui un banc de proves d'incendis, diguem, i els tenim tots. A partir d'aquí, el que hem d'intentar una mica és arribar al que hem descobert els bombers, que són els incendis de sisena generació. Els incendis de sisena generació, conceptualment i per anar ràpid, són els que s'escapen de la capacitat d'extinció i a més donen unes variables que els fan molt perillosos. És a dir, només ens podem apartar i esperar a buscar oportunitats per poder-los gestionar. Una de les oportunitats és la gestió del bosc. Per tant, el que sempre hem tingut clar des de Ramats de Foc és que les ovelles, les vaques o els rucs no paguen foc. Simplement gestionen la possibilitat de poder-lo, el risc de poder-lo gestionar, perdó. Els objectius originals era això, potenciar la bioeconomia local, la reducció del risc d'incendi, això era clau, però a més porta implícitament la gestió forestal sostenible i el consum de proximitat. Això és el que originalment es va trobar a Girona en aquest punt, és a dir, els ramaders, els bombers, la necessitat de gestionar aquest espai, i era important, com a novetat, posar-hi, en el cas de Girona va ser el Gremi de Carnissers i Xarcuters i Restauració, i al final la idea que volíem era aquest cercle, poder aconseguir aquest cercle, i el protagonista d'aquest cercle era un cròtal que era molt fàcil, era visualitzar, era una marca, tot i que hem estat parlant molt de marques, però aquesta marca era molt fàcil d'arribar perquè donava informacions molt clares. El cercle pot començar per on vulguem, però principalment l'origen era els bombers que aconseguien aquestes àrees, ells definien aquestes àrees, en Pere ja ho ha apuntat una mica, aquestes àrees de gestió, i després en parlarem una mica més, que són unes àrees que han d'estar gestionades de certa forma ja ho explicarem, no? Quan teníem aquestes àrees apareixien uns ramaders, a vegades hi apareixien, a vegades hi eren, a vegades els havíem d'anar a buscar a prop i a vegades els intentàvem crear i potenciar que hi arribessin. A partir d'aquí havia de venir, evidentment, una certificació, perquè al final, si no, no era sèrio, i a partir d'aquesta certificació que ens ajudaven els enginyers forestals, i ja explicarem una mica el que passava, ho hem basat en uns ajuts de l'administració, de moment, apareixia l'etiquetatge d'un producte, aquest producte era molt fàcil d'entendre, ja l'acabem, és el valor afegit, que és el que volíem al final. Aquesta era la idea teòrica del projecte i al final ja veurem com acaba una mica. El que hem tingut molt clar és que la silvopastura és un servei i llavors aquest servei té uns costos, també en parlarem de tot això, una mica, o és el que ens debatem bastant. El que és evident
és que un bosc gestionat, en aquest cas un bosc els PECs que parlàvem, els PPPs, etc, el que fan és que són uns espais que amb un tractament previ, evidentment, el tractament previ podria ser que abans s'estava pasturant, que s'ha cremat o que es fan cremes prescrites, d'acord? Amb una càrrega ramadera preestablerta, perquè al final no és només pasturar, el concepte que els hem de dir a les pastores i als pastors, a les ramaderes i als ramaders que volen anar en aquestes àrees, és que no és pasturar senzillament. És pasturar, al final, amb una imatge de que el 90% del creixement herbaci anual estigui pasturat i el 65% de l'arbustiu estigui també pasturat. És a dir, al final el que volem és una imatge d'un tipus de bosc en què aquests incendis no ens arribin a sisena generació. La idea és una mica aquesta. Partim d'aquesta base de que a Catalunya actualment acordant, i aquí era una mica complicat, aquí ens vam trobar problemes perquè els bombers tenien una cartografia, les diputacions en tenien unes altres, els bombers no estaven d'acord amb que aquelles cartografies a les diputacions estaven... I un exemple molt pràctic és que els bombers consideren que les franges perimetrals d'urbanització no és un equipament PEC. Per ells és una cosa que ajuda a que aquella casa no es cremi, és seguretat, però a nivell de dinàmica d'incendi això afecta ben poc. Però des del projecte això ho hem agafat. I hem agafat que, per exemple, unes franges sí que siguin zones estratègiques que s'hagin de pasturar. A partir d'aquí, d'aquests ajuts, que al final és el que l'administració no tenim massa clar com va atribuir que fins a 140 euros hectàrea podia fer aquests ajuts. Ells en diuen ajuts, nosaltres el que volem reivindicar que sigui un pagament per servei, és a dir, que no estàs ajudant res, si fas una feina la cobres i si no la fas no la cobres. Pot aconseguir en una àrea estratègica fins a 140 euros. Evidentment, això es complica molt i als ramaders els hi costa molt poder accedir a aquests ajuts, no és fàcil. De fet, al final, com a molt, em sembla que hi ha 40 sol·licitants cada any, per tant, alguna falla. No ho estaven fent fàcil, aquests ajuts, no? Hem parlat de la silvopastura com a servei i a part, a més, ens podem quedar només com a servei. De fet, hi ha certs ramats, ja veureu, que no fan producte, d'acord? Que no fan producte agrari, o ramader en aquest cas, perdó. I l'objectiu del que volia el projecte, al final l'objectiu, la meta que volíem és incrementar el preu. Això no vol dir que el consumidor pagui més diners, sinó que entremig algú pugui aconseguir sobrevalorar aquest preu, per tant, el pastor, pastora, ramader, ramadera, se li pagui una part de la feina que està fent també amb el producte. Per tant, una part la pagava l'administració, l'altra part la paga el propi producte. Tampoc està clar, perquè al final una de les inquietuds que tenim des del projecte és posar un preu i serà una línia important que tindrem. És a dir, nosaltres necessitem saber quan val gestionar una hectàrea amb silvopastura. Podem saber que el cost d'extinció d'una hectàrea, cost d'extinció de mitja a Catalunya són 6.500 euros per hectàrea, això sabem que té un preu. Podem saber que mecànicament, perquè Forestal Catalana té unes taules que mecànicament hi ha un rang entre 900 i 1.500 euros de fer-ho mecànicament, però ningú s'ha preocupat a saber quan val amb silvopastura. És a dir, i gestionat de manera que al final tinguem uns resultats que són els que volem. Gràcies. Actualment ens trobem 20 explotacions gironines, que era el que teníem com a prova pilot. S'ha obert el projecte Tot Catalunya des de tècnicament fa 15 dies, d'acord? Per tant, és molt recent, però ja es va treballant. I el que ens trobem per encàrrecs, de moment, és que ràpidament hem aconseguit ja anar establint certes relacions i acompanyaments a pastors a tot Catalunya. Evidentment que hi ha zones més difícils, més fàcils. Nosaltres el potencial que hi veiem és al final com a molt unes 600 explotacions que podrien fer aquesta feina. Reptes. Al final, probablement, el territori
és poc. Estem parlant que a la cartografia d'ajuts com a molt tenim 120-130.000 hectàrees. És realment poc. Però això realment reverteix un cert dinamisme. El canvi climàtic el que està fent és que els ecosistemes canviïn. Per tant, això farà que a poc s'hi vagin afegint. Afortunadament, des de Graf, des dels bombers, ho veuen i cada any es va afegint alguna cosa. L'administració se'ns queda una mica darrere. I com a projecte hi hem d'anar nosaltres darrere a recordar certes coses. Què passa? Que al final, com a molt, tenim un sostre de 600 ramats, no en tenim més. En poden aparèixer més, però de moment, i que hi ha extensius, és això. No tots els ramats poden ser ramats de foc, no? Exactament amb el número de ramaders, una mica el que s'ha anat parlant, el que ens passa a tots, dificultat d'accés a la terra, i això és una feina que nosaltres hem d'anar fent des del projecte. El retorn econòmic, que ja us heu explicat, és el pagament per servei, i nosaltres estem defensant trobar realment una valorització concreta. I una de les realitats és que el segell no ha suposat un increment de vendes, però és que la majoria de pastores i pastors i ramaderes i ramaders que estaven treballant, si no venien no existien, d'acord? Al final, el pagament per servei, quan hem acompanyat en certs ajuts, etc, o de visualitzar, n'hi havia molts que estaven pasturant aquelles àrees i senzillament no ho sabien que estaven en àrea estratègica. Per tant, aquest pagament per servei el que els donava és una millor qualitat de vida. Evidentment que tot això necessitarà una estratègia, no?, a llarg termini. A partir d'aquí ja és molt ràpid on estem, com anem avançant, i és molt el que hem fet per quan ens vam debetre que va acabar el projecte a Girona, una mica tot el que s'ha fet i ens ha portat ara, no? S'ha acabat el procés participatiu i ara ja estem desenvolupant a tot Catalunya.